Planeïtat musical al 104.10 FM. I de qui parlem avui en contemporaneïtat musical? Ho diem al principi del programa, anàvem anunciant-ho, no? Arriba l'hora de presentar la nova cançó de Mònica Sanz, que és una model, però que ara també és cantant. Escoltem primer la cançó que ja tenia aquesta emissora, que és Irresistible. Ens acaba el temps i amb aquesta cançó de Mònica Sanz, de fons, anem a presentar ja la seva cançó, la seva nova cançó. Aquesta és la que teníem, que va quedar primera en una enquesta que vam fer durant el mes de març, crec que va ser fins a juny, va durar, de quin és el millor grup que sona a Ràdio Jove Alcoi. Amb aquesta cançó que estem escoltant de fons, Irresistible, va quedar la primera, va ser bastant arrasant, no? Doncs aquest grup que és el vostre preferit, o almenys aquest moment que sona a Ràdio Jove Alcoi, tenim una nova cançó que és Stupid Groupie. L'escoltem. Yes, sir.